El millor plató del món s'anomena Benissa. Situada en la Comunitat Valenciana, ens hem convertit en un atractiu Smart Set. Des de la Film Office t'ajudem a gestionar tots els permisos necessaris per als teus rodatges i reportatges fotogràfics, així com qualsevol servei que pogueres necessitar durant la teua estada. Benissa té una gran diversitat paisatgística plena de contrastes. Sense la necessitat de tenir que recórrer grans distàncies, trobaràs arquitectura històrica, modernisme, espais oberts, zones verdes i de muntanya. I com no podia ser d'una altra forma, 4 quilòmetres de platja dividits en diverses espectaculars cales, un passeig ecològic i un port esportiu que fan de la nostra localitat un lloc ideal per a poder contar diferents històries. Posseïm el millor clima d'Europa, més de 300 dies de sol a l'any amb una temperatura mitjana anual de 19 graus. Gràcies a la llum del Mediterrani única en el món, aconseguiràs una gran rendibilitat de llum natural. A més de pel nostre patrimoni, podem destacar altres valors tals com la seguretat, la tranquil·litat i una excel·lent connectivitat, estant molt pròxima als aeroports internacionals de València i Alacant, que proporcionen connexions directes als principals destins nacionals i internacionals. L'oficina de turisme està al front de Benissa Film Office. Estem a la teua disposició. T'oferim rapidesa, eficàcia i proximitat. La tramitació i agilització dels permisos de rodatge, així com assistència i recolzament durant el temps que la producció estiga en la nostra localitat, són la nostra prioritat. Per a més informació, www.benissa.es, telèfon 96 573 22 25, e-mail turismo@jbenissa.es.